Balears, terra de sol i platja. Tot i els esforços per la diversificació, aquest és el principal reclam turístic de les illes. Una combinació que cada any atreu més turistes. Es calcula que dels 12 milions anuals que arriben, un 10% són joves i estudiants. D'aquests, un bon grapat pertanyen a un segment que cada vegada és més criticat, el turisme jove d'oci nocturn i de poca despesa. Són britànics, alemanys i gent d'altres nacionalitats que arriben a les illes per passar-hi una setmana des d'uns 400 euros. Tot i ser una petita part, és aquest el turisme que volem o és que el necessitem? Bon vespre i benvinguts a Zoom. Som Joan Guillem Jaume, periodista d'IV3 Televisió. Avui, al nostre darrer programa de la temporada, analitzarem l'anomenat turisme barat, aquell que arriba en companyies de baix cost, que s'allotja hotels en tot inclòs i que gairebé va de l'hotel a la platja i de la platja a les zones de bauxa nocturna com Magaluf o el West End. Són zones que trien precisament perquè no volen unes vacacions tranquil·les. Alguns empresaris ja han fet inversions importants en els seus establiments per vendre un producte de major qualitat. Arriba l'estiu i milers de turistes trien les Balears cada setmana per passar-hi les vacances. Dels 12 milions de visitants que tenim cada any, un 10% correspon a joves i estudiants. Són 1.200.000. La majoria té un poder adquisitiu baix i cerca la diversió a un cost reduït. La diversitat del producte que ofereixen les Balears permet captar tot tipus de segments. Tenen al seu abast paquets turístics que inclouen vols, trasllats i hotel des de 400 euros per 7 dies. Un preu que fins i tot es pot reduir si el client és capaç de fer les seves pròpies combinacions. El destino ofrece alojamientos, ocios, oferta complementaria y el cliente está dispuesto a pagar un dinero hasta cierto punto. Entonces, ¿quién marca el precio? És un tema d'oferta i demanda. Entenc que els turistes, si cerquen un hotel més econòmic, és perquè possiblement tingui menys recursos. El que cerqui depèn de cada tipologia de client. El client tria el que troba en el destí. Si no trobes això, no ho triaria. El tema de la elecció del paquete és un tema de nivell econòmic. Entonces, tanto podríamos encontrar famílies que tienen un presupuesto bajo y van a hoteles de 2 estrellas, como la gente joven que viene a buscar una zona de ocio nocturna y no puede pagar más, o estudiantes. Però què cerca realment aquest petit col·lectiu del turisme jove que ens visita? Que ve per molt poc d'on ves i ve específicament a una cosa que és divertir-se a base d'alcohol. A base d'un alcohol molt barat, a base d'un allotjament molt barat i que no deixa, diguem, una quantitat de doblers significativa com a mínim per redistribuir en el conjunt de empresariat. Lógicamente hay una parte de los clientes que nos visitan que vienen todavía, siguen viniendo para disfrutar del ocio, de la diversión y de las noches de Mallorca y de la playa, ¿no? Y eso sigue existiendo, son zonas concretas, pero que lógicamente en una isla con una capacidad tan amplia no podemos evitar que haya una oferta diversificada, ¿no? Porque al final es como una especie de parque temático que se dibuja alrededor de toda la isla, donde podemos pasar desde la paz más absoluta hacia la diversión o los centros de ocio más absoluto, ¿no? Concretament, aquests segments turístics se centren a zones com Serenal de Palma, Punta Balena, Magaluf, el carrer Ramon de Montcada de Santa Ponça o el West End de Sant Antoni de Portmany. En aquests indrets podem trobar joves estrangers passant-ho bé a qualsevol hora del dia.
per divertir-se és prendre alcohol. I per tant, com podem veure, les vam sortir des del bar, des del grup d'oci, des de anar a Mercadona a veure com surten en caixes de la terra de cervesa i altres begudes, i també de tots els souvenirs que venen alcohol i tendes que venen alcohol, se van i se copien d'aquests productes a totes les tendes que tenen el seu abast. A les 8 de matí està la gent en el carrer bevent, en tota la brutícia que suposa i en tota la delinqüència que du aparellat aquest tipus de turisme. Estic parlant de trileros, estic parlant de venedors ambulants, estic parlant de prostitució i estic parlant de drogues. I ve a lo que ve, en el seu país els horaris són molt diferents de Mallorca. Normalment els pubs i els bars tanquen unes hores, l'alcohol és molt més car i més mal de trobar, i evidentment en el seu país està baix el control social del seu entorn. A què venen aquí? A passar-lo bé, ni més ni menys. Això ha d'acabar. Per ell mateix crec que ha de morir d'èxit en un model que està caducant i que hauríem de ser capaços de fer-lo caducar nosaltres mateixos a banda que acabi en nosaltres. Aquesta imatge ja és un clàssic dels estius de Serenal de Palma. Una de les actuacions més habituals de la policia local és evitar que els turistes beguin fora dels establiments. Nosaltres vam començar amb tota una xerrada amb tots els actors socials implicats a fi de que les expliquin ja des del lloc d'origen o des del mateix hotel les conductes que no poden fer a la via pública. Ja hem repartit cartells fets en col·laboració amb l'associació hotelera, cartells fets pel propi ajuntament. Per tant, ja estem a la xarxa d'informació. La informació és prevenció, per tant, ja saben que en mig del carrer, si fan aquesta conducta asocial, nosaltres actuarem perquè ja estan informats. Estas personas cuando están sobrias son educadas, pero cuando tienen alcohol encima, esto hay que combatirlo de alguna forma porque su comportamiento cambia completamente. Que la gent estigui damunt un murete veient cerveses de forma despectiva o se t'intenti passejar en tanga per mig del carrer, els veïnats volen que atenten un poc ja contra l'ordre social i per tant nosaltres estem per corregir això en les ordenances municipals que tenim vigent en aquest moment. Aquesta gent quan acaba la festa aquí no vol acabar la festa, la continua per tots els carrers. Mos desperten la nit, mos desperten a l'hora baixa si feim moreta, mos toquen a les portes de casa nostra, mos embruten els nostres carrers, malmenen el mobiliari urbà. Poden dir que és un gamberrisme de vacacional i unes conductes que no fan en el seu país, els venen aquí, tenen la conducta de que ningú les coneix, de la desvergonya, per tant, aprofiten a fer el que no fan en el seu país per intentar aquí divertir-se i espaer-se. Evidentment, això no, aquí no se pot fer el que ell vulgui. El empresari d'oci ha de poder fer feina i ha de poder guanyar, però no tots pensem que no és necessari per guanyar dos pes, arribant al punt que hem arribat, de malmenar a la resta de ciutadans de Playa de Palma. Hem vist ara paquets de 350-400 euros per 5 dies amb allotjament, amb tot inclòs i tot inclòs de begudes, amb el que això tots sabem que significa. Grups de joves que venen aquí a passar 4 dies absolutament gats i que no deixen cap tipus de benefici. Cerveses plenes, música a tope i festa fins que vinguin metges a cercar-te. Això era l'oferta que se presentava a Alemanya perquè venguessin a Serenal. I nosaltres vam donar la veu d'alarma i va anar bé perquè aturàvem una excursió tècnica que estava movent més de 500 persones amb tot això que pot, amb tot el que pot dur això, de temes de seguretat i de problemes que pot generar. És un tema que nosaltres no podem permetre perquè el que fa és atenten contra la dignitat dels altres turistes que estan per la zona, per allà cridant, cantant, etc. Però no que causen un gran desordre en quant a baralles i altres elements que poden incidir en la seguretat ciutadana. La Playa de Palma no només oci i alcohol. Si nosaltres, per exemple, fem una passejada des Balneari 6 cap a Balneari 13, veurem que és un turisme residencial, que ve gent, famílies, ve gent a disfrutar de l'entorn, a fer excursions. Fa dos mesos això estava tot ple de ciclistes, no hi havia. Tot depèn de la demanda.
Eivissa, un dels indrets de l'oci nocturn més atractius per als joves britànics, és la zona de copes del West End a Sant Antoni. En ple estiu, aquests carrers aglutinen multituds i excessos. Seguro que una de las cosas que tenemos que hacer es desenlazar el low cost con el problema, ¿no? Que el turismo low cost no es necesariamente problemático. Estamos intentando usar cosas como Twitter, cosas como Snapchat para mandar los mensajes a los británicos jóvenes para que saben lo que pueden y no pueden hacer aquí en Eivissa durante sus vacaciones. Una de les zones de Mallorca més castigades mediàticament en els darrers anys i punt de trobada dels turistes britànics és Magaluf, destinació per excel·lència que escullen per passar-hi una setmana de sol i festa. Per 50 euros poden passejar en barca durant 3 hores, amb barra lliure de cerveses i sangria. Però un dels punts calents de la nit de Magaluf és el carrer de Punta Balena. Els joves són capaços de perdre el seny. El que passa a Magaluf, diuen, queda a Magaluf. Down. Back. Basically, the wild animals. It's like a wolf pack. You come in the jungle, listen, you come in the jungle, you get trapped down like a wild animal. You adapt or die. Es el vertedero de Europa. Todo el mundo viene aquí a emborracharse, a tener sexo, y ya está, olvidarse de la vida. Es tan triste como eso. Esto es lo que es Magaluf y Mallorca para ellos, un sitio para emborracharse. En Sam té 25 anys i fa de xef a un restaurant d'Anglaterra. Ha estalviat durant un parell de mesos per venir a passar 14 dies a un hotel de 3 estrelles en règim de tot inclòs. Les seves vacances, amb el trajecte, trasllats i baixes incloses durant aquestes dues setmanes, li hauran costat prop de 900 euros. Hi ha un col·lectiu empresarial que sí, treu benefici, lògicament, d'aquest turisme escombraria, però crec que en conjunt desempresariat i sobretot en conjunt de la societat és un turisme no beneficiós per nosaltres. El concepte de turisme basura a nivell professional no existe. Entonces és un mito popular. Mallorca és un destino donde hay cabida para todo tipo de cliente, tanto a nivel económico, que puede alojarse en un establecimiento u otro, o el tipo de ocio que está buscando en el destino, o toda la oferta complementaria que se pueda encontrar. Han de fer feina perquè vinguin els millors clients possibles, tots junts, i turisme basura no existeix. Hi ha una màxima del turisme que diu que el client que no ve és que no ens interessa. Darrers 10-12 anys, Magaluf havia anat decaiguent, però quan t'estàs visquent el dia a dia, per ventura no ets capaç de detectar que s'està degradant perquè ho fa miqueta a miqueta. Si veiem que un va amb més alcohol del que toca, primer he intentat detectar de bona sortit i si des d'ara a on ha begut s'han complit les normes, i després de fer-lo en un cotxe patrulla. Si és possible, dur-los al seu hotel o si no, anar a l'ambulància i llevar aquest problema, sobretot per ell, perquè després no se pugui trobar tirat a la platja amb una hipotèrmia i que tingui un problema de salut. Fins fa 3 anys era els locals i els establiments turístics i els comerços competien per qui venia l'alcohol més barat i feia una oferta més barata per donar el màxim d'alcohol. En aquests moments això està canviant. Home, tindrem un trajecte. Fa 2 anys que s'ha canviat aquesta dinàmica. Una oferta tan salvaje que hacen algunos hoteles, por eso conlleva a que los establecimientos de ocio hagan lo que hacen. Ofertas que no nos gusta nada. Empezó todo incluido, la gente se empezó a recluir en los hoteles, pasan todo el día en los hoteles, salen por la noche borrachos,
y después nos culpan a nosotros de que emborrachamos a la gente. Hay lágrimas como puños. Algo no funciona, algo no controlamos. Lo poquito que tienen, ya se encargan los tiqueteros que mandan las discotecas de sacárselo prácticamente antes de que salgan del hotel. Ya les venden un paquete, un free night, como le dicen, y o bien le dan un brazalete o bien le dan una tarjeta, y estos chicos pues ya salen programados del hotel. Nos están acorralando de tal manera que, ya digo, muchos de los negocios pequeños estamos yendo a pique. Nosotros no traemos los turistas, nosotros no vendemos cama y nosotros no elegimos el perfil de turista que hay. En Magalló fa dos anys que hem pegat aquest gran canvi i aquest gran canvi mos està duent a que de cada vegada més desapareixeràs, tot inclòs, en favor del consum individual i de la compra individual en els comerços de manera independent. Hotelers, propietaris de locals i administracions avancen cap a una reconversió de la qualitat a Magaluf per deixar enrere el turisme d'accessos. Hi va haver el famós vídeo per tots conegut de fa dos anys. Aleshores, això va fer que tot el sector empresarial, juntament amb el sector polític, juntament amb la societat civil, moren de donar-se en compte que el terme municipal havia tocat fons. Aleshores, a partir d'aquí, tots varen començar a reinventar-nos per aportar valor afegit a una zona turística que és molt completa, però que per ventura feia falta ordenar sobretot en comportaments tant empresarials com de clients. Els productes hotelers, de qualque manera, s'han de distingir de ja de l'hoteleria tradicional i el que hem d'oferir són, més que un llit i una estada, és una experiència. I amb això estem feina i els resultats són extraordinaris. La renovación de los hoteles es una pieza fundamental del destino para seguir competitivo en el mercado y apostar por la calidad. No podemos tener una infraestructura hotelera obsoleta porque simplemente lo que hacemos es dar facilidades a nuestros destinos competidores para que nuestros clientes vayan a otros destinos. Una millora de categories d'hotels no repercuteix en una millora de categories dels comerços, de restaurants, dels bars, perquè la gent ja no surt de l'hotel i surt a gastar en aquesta oferta especialitzada. Per ventura, el que se podria pensar un poquet és que hi ha una oferta complementària que s'ha d'adaptar de la mateixa manera que s'està adaptant l'oferta hotelera. Estamos trabajando en un reposicionamiento del destino y, lógicamente, ese reposicionamiento del destino nos va a llevar a una ordenación de las zonas y, por tanto, una ordenación del ocio que en ellas se disfruta, ¿no?, y de las experiencias que se disfrutan. Quan arribam a un punt que passa la ratxa, pues ja no ho sé, la meva predina, que va néixer en el segle XIX, que totes les masses fan mal, i aquí a l'Arenal ja tot en massa. Y aquí queremos que la gente se gane al cliente, como se ha hecho siempre, con simpatía, con limpieza, con buen servicio, buena música, buen ambiente y buen género. Els establiments d'oci, els establiments de comerç, els establiments hotelers, que no segueixin l'estela de la reforma, quedaran fora de mercat i arribarà un moment que no hi haurà client només per preu. I buscar el camí para tener este turismo rentable con un futuro que no está haciendo problemas y no está poniendo personas en situaciones de peligro. A la larga parece ser que vamos a apreciar un turismo distinto al que hoy nos visita. Les entitats polítiques, els empresaris, han de seguir que aquest turista tingui el comportament que té el seu país traslladat aquí. Divertit, passat-ho bé, però dins les marques de civisme que qualsevol ciutadà té. És complicat i llarg aquest procés de canvi de model. Això no ens ha de fer defugir la nostra responsabilitat en estar en debat entre tots, veïnats, turistes, administracions i empresaris, per veure primer, fer una diagnosi, veure allà on volen arribar i posar les eines per arribar-hi.
Com heu vist, algunes veus ja consideren que el model del turisme jove de Baicos comença a canviar, però d'altres continuen pensant que els esforços no es veuen reflectits en aquest principi de temporada i que se segueix arribant al mateix de cada estiu. Allò que sí que queda demostrat és que ja s'estan posant els fonaments per transformar algunes zones perquè tinguin una cara nova. Us deixam amb aquestes reflexions i posant punt i final en aquesta primera temporada de Zoom. Gràcies per la vostra confiança i fins aviat.